Confia en la vida. I quin vertigen quan ho fas i agafes cada oportunitat que et dona sense pensar-ho massa. I quina pau a la vegada. Emprendre una aventura fora quan la gran desconeguda es troba dintre i t'acompanya en cada viatge sense pensar-s'ho gens. No tinc més opció que deixar-me acompanyar, per molt error que em faiga que em tragui conversa, que ho farà, perquè com jo també vol sentir-se present en aquest voyage. I així decideix embarcar-me, en temor i en ganes d'escoltar tot el que té a dir-me. A dir-me o a ensenyar-me. Primer dia des de port, esmorzar i carícies, bones dosis per començar el dia. Escriure els primers pensaments i sensacions a bord. Després d'uns dies de molt neguit i dubte, transcendir-ho i posar el focus en el present. Ja ens movem. Saludem el sol i la calma del nou paisatge, així com les primeres mans amigues. Vos heu fixat mai que moltes vegades el temps acompanya el vostre ànim? O el vostre ànim al temps? Per fer-ho, el primer pas és ben senzill. Només cal mirar les llums de fora. El segon pas és de valentes. Mirar endins i escoltar els ecos de l'ombra. Caldrà vèncer primer la por a alliberar-te per descobrir que a cel obert sempre has estat fora de perill. Tout est fini, s'il n'y a plus d'espoir et qu'il faut joindre les rangs pour joindre les bouts sans cesse. No som només un esquelet, ni el nostre cos un lloc on romandre captives. La vida no coneix les pors ni les limitacions. Confiar en allò desconegut és obrir-se a descobrir un mapa immens i inacabable, on trobar-nos molt incòmodes, però també fascinades per tota la bellesa que hi podem trobar. Tot el que és en fora també és endins, cal tenir-ho clar. Si beau le monde, à la fin qui s'y attardera, et si tout tombe, qui d'autre se relèvera pour regarder
préférerais ne pas avoir à vendre mon honneur au plus offrant. S'il le faut, j'irai de ma paume tendre et me donnerai pour qu'on me goûte. És un gust passejar pels carrers plens de gent apassionada, en aquest cas pel menjar. I qui no? Es nota que el poble espera el diumenge per retrobar-se i gaudir de tot allò bo que fem amb la terra i ella mai dubta en donar-nos a canvi. Per això m'agrada preparar les menjades en atenció, paciència i mimo, encara que mai faria prou per compensar tot el que ella fa per nosaltres, així com qui cultiva, rega i cull, o cria, cuida i elabora allò que mengem. Bon provit! Ton aquarium, une escapade à deux. La pluie m'assomme, le gris m'empoisonne. Week-end à Rome, pour la douceur de vivre et pour le fun, puisqu'on est jeune. Week-end rital, retrouver le sourire. Je préfère te dire, j'ai failli perdre mon sang-froid. De vegades m'abruma pensar en tot allò que ens perdem per no posar atenció. Allò que a primera vista sembla evident, inclús insignificant. Com que surti el sol cada dia fins avui. O que un dia més podem esmorzar alguna cosa que ens agrada. Perquè no sabem si tot el que és avui també serà el dia següent. No ho sabem. Perquè del demà no en tenim més que la paraula demà. Per molt que el basem en l'experiència d'avui, ahir i tots els dies des de fa anys, ningú té l'experiència del demà. Ni el coneix, ni ens el pot assegurar. Últim clip a bord. Estem una mica tristos, però també supercontents de l'experiència. El viatge ha anat molt bé. Ha sigut una experiència de desconnexió molt cap enfora, però de reconnexió molt cap endins, i ha sigut molt especial poder-ho fer des d'aquí. I res, que estic superagraïda si has arribat fins aquí. Espero que us hagi agradat este primer vlog de viatge. No és que viatge molt, però el poc que vegi fent intentaré anar filmant. Mentre no em faci desconnectar massa del present, intentaré anar captant imatges per poder-vos compartir i que em pugueu acompanyar. Una abraçada superforta i ens veiem a la pròxima.